El mar Egeu, un mar que separa els dos regnes més poderosos de la Terra. Paris i Helena, dos amants que fugen malgrat que saben que amb el seu amor provocaran la guerra més terrible mai viscuda. La guerra de Troia, el triomf de l'enginy. Milers d'homes disposats a morir per defensar el seu rei. Una muralla capaç de resistir durant anys els embats de la batalla. Amor, poder, ambició, glòria, honor. En un relat clàssic que portarà també a repensar el món actual.